Estic molt feliç d'haver contribuït, encara que sigui de manera molt humil, a el documental d'Albert Soler i, per tant, a la difusió de la idea federal. Em sento molt identificat amb els plantejaments de federalistes d'esquerres, que està fent una feina fonamental i que necessita tot l'ajut que li podem donar.